esperes una victòria, però com veus el partit? Doncs esperem que la ratxa segueixi, perquè el Tordera ha començat molt bé aquest campionat de l'Hoquei Lliga Plata-Nord, que té aquesta oportunitat d'or per posar per davant el marcador. Doncs al minut 5 que té el penal el Rochapea, l'envia fora Lisandro, Lisandro el rebot, torna a aturar Nau Angles, i el penal del Rochapea que no ha servit per res. Ara es prepara Albert, Albert que prova el xut, la bola que atura molt bé Sergi Martínez, i és Albert qui intentava recuperar aquesta bola, després de fallar el penal, és el segon penal fallat del partit, que saca ràpid, és Javier, Javier cap a Jorge des de la valla dreta. Jorge des de darrere la porteria, segueix Jorge, ara el gol del Rochapea, després de la mitja volta rapidíssima de Jorge. Joan, explica'ns. A davant és Sergi Martínez, que està fent molt bon partit. És Pablo, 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 que tira Sergi Martínez al terra i gol! Gol, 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 gol! De Pablo Torres! Gol del Club Petit Tordera! Gol de Pablo Torres! Que va a dedicar-lo al seu germà. Mateixa. Àritz es prepara al punt de falta directa, en torna a no xutar. Àritz, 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 a davant Arnau Angles i gol. Gol del Rochapea. 1-2 del Rochapea. Directe d'abans no ha sigut gens fàcil, veurem ara. Pablo, amagava en xutar, segueix Pablo, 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 gol! Gol, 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 gol! De Pablo Torres, gol del Club Petit Tordera. Segon gol de Pablo Torres. Segon gol de falta directa i el Tordera que torna a posar les taules al marcador. Mauro cap a Pablo, Pablo cap a Adrià, Adrià que prova el xut, gol! Gol, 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 gol del Club Petit Tordera, gol d'Adrià Ferrer. Una altra cosa. Ara és el passe de Carrabí Albert, no acaba de ser del tot bo, ara és Lisandro, Lisandro que prova el xut i gol l'ha clavat. Gol del Rochapea, gol de Lisandro que posa el 3-2. L'àrbitre que dona l'hoquei, Pablo, Pablo que prova el xut directe, la bola que acaba anant fora, el rebot és per Pablo. Pablo, el segon pal, Eloi, Eloi, el remat d'Eloi que se'n va molt a dalt. La falta directa que no ha acabat de ser del... Minut 41 i mig, Àritz que està en el punt de falta directa, prova el xut, atura Arnau. Àritz, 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 el rebot i per mi era bola alta. Però els àrbits ho deuen haver vist millor que jo, perquè Joel estava just a sobre el costat, i és gol del Rochapea. Sí, ha sigut una... Doncs torna't a estar Àritz al punt de falta directa. Àritz, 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 la frontal de l'àrea, atura Arnau! I ara sí que no s'ha de repetir res, el Tordera amb 3. És Adrià, que jugarà des de la valla esquerra. És Pablo... Pablo cap a Adrià, Adrià, Adrià dintre l'àrea, la perd, recupera Eloi, Eloi que prova el xut, atura Sergi Martínez, queden 10 segons, el Rochapea que ha d'intentar aguantar la bola, la llença, queden 7 segons, 5, recupera Dani, Dani que anirà a jugar darrere la porteria, queden 2 segons. S'ho deuen haver comunicat internament, un Tordera que perd el primer partit de la temporada. I el Rochapea que guanya el seu primer partit.